Mira, abans d'arrencar la moto i fer-me lluny, voldria dir sol dues parauletes, les suficients per desitjar la pronta recuperació del mestre i bon amic Joan Cavalcante. Avui havia de ser part activa d'aquesta presentació, però per motiu de salut no ens ha pogut acompanyar. Molts d'ànims, Joan. També voldria dedicar un sentit record a l'admirat Biel Florit Ferrer, sabateret, poeta i escriptor de Sineu, que fa sols uns dies s'acomiadà d'aquest món terrenal per cercar contrades líriques més amables. Biel, saps que tenim un berenar en llista d'espera. No pateixis. Qualsevol dia d'aquest el farem. Benvinguts siau, estimades amigues i amics literaris, tot quan sou. Feia temps que no empleava aquesta acostumada salutació, concretament d'ençà que vaig deixar d'escriure aquelles histriòniques cròniques esportives del primer equip de l'escolar. Avui l'he recuperada amb entranyó per saludar-vos i donar-vos la més sincera ben rebuda, que tant mereixeu i fora dubte us correspon. De veritat, tots quants sou. És d'agrair que entre tantes opcions lúdiques que hi ha ara mateix pel món, aleshores hagueu triat l'alternativa d'acompanyar-me en aquest nou envit creatiu. Tot un goig. Amics i amigues d'auditori, després d'escoltar els doctes parlamentaris que han obert i pas a pas han desenvolupat aquesta presentació, poques coses queden per dir, que ja no s'hagin dit. Però bé, ja que sóc aquí, qualque cosa hauré de dir. Veritat. Si no ho faig, igual l'organització em farà pagar totes les despeses d'aquesta festa. Seré breu. Sol dues petites puntualitzacions i uns consells mancats d'importància. Llepades de llop són 16 narracions que volten sobre un únic eix comú, el concurs de narrativa breu Ploma de Ferro. Aquest concurs, organitzat per l'Ajuntament de Capdepera, ha estat l'accelerant i el combustible que m'ha motivat a escriure. Bé, això d'escriure tal vegada ho podrem discutir en un altre moment. Sempre que he pogut hi he participat. Això sí, mancat de pretensions, amb molta il·lusió, per fer caramull i per fer poble. Llepades de llop és un intent, no sé si vàlid o fallit, de caricaturitzar, sota una mirada bukowskiana, els pecats capitals que comet frívolament i gratuïtament la nostra societat actual. Com diu el subtítol del llibre, n'hi ha d'altres, però aquesta és la millor que tenim. Així que fermeu-vos fort les sabates perquè estem ben arreglats. Malauradament o sortadament, no ho sé, dins d'aquestes pàgines no hi cerqueu evidències o presagis dolços de la literatura típica o comercial. Llepades de llop es podria qualificar talment com l'anticrist mediintegrista i radical de les lletres, tal com ara mateix les coneixem. Llepades de llop és un tombal prohibit pel Ministeri de Sanitat en greus efectes secundaris. Un totxo que us empiparà, us encendrà la sang i us crisparà el nervis. Un kamasutra olímpic que us donarà mala vida i us farà bullir l'enteniment. Sincerament, estimats, crec que abans de llegir-lo, si és que us ve de gust llegir-lo, seria interessant, per si el cas, vaccinar-se contra el ball de Sant Vit. Amigues i amics, ja esteu avisats. Després no demaneu indemnitzacions milionàries a Cap Vermell o a l'autor. Bé, si ho feu a Cap Vermell, ara que no em senten, a mi ja em va bé. I ja per acabar, deixant de banda les xirimandangues i les històries per no dormir, vull agrair molt sincerament a la Comissió de les Festes del Carme
l'amabilitat d'haver embotit aquesta presentació dins el programa de festes d'enguany i per haver escollit i disposat de tal menester aquest meravellós i emblemàtic paratge Cal Ratllader. De veritat, comissió, un somni impagable. Gràcies. Vull agrair a Cap Vermell i als seus preables membres la possibilitat impensable de poder tirar endavant en les corolles culturals dels magres lletraferits com jo. De segur, a cada poble de la nostra illa de Mallorca hauria d'haver-hi el seu particular Cap Vermell. No em cansaré de donar les gràcies a na Maria Àngela Melis Vila per la seva inesgotable amabilitat i paciència a l'hora de corregir el test. Per esvair, amb tanta simpatia i condescendència, els incontables pecats ortogràfics que maldestre comet, escrit, reescrit. En aquests tres genets de l'apocalipsi literari, Miquel Llull, Gaspar Caballero i Tomé Golzina, per ser tan generosos i desprezos a la meva persona. Moltes de gràcies per les vostres amables i enteres paraules que en total seguretat són del tot immerescudes i producte de la vostra empatia i amistat. Vull fer un breu incís colpidor per la consideració que per mi mereix la col·laboració d'en Gaspar Caballero Femenies. Un mostre de la comunicació amb majúscules d'Artà i de tot el món. Un cosí, tal volta un germà, un Figuereta i un Roca de Socarrel, el qual sempre he admirat i sobretot estimat. Agrair a la Valeria Regidor de l'Ajuntament de Capdepera la seva tasca constant d'implicació, col·laboració i suport a l'hora de difondre i salvaguardar el bon nom de la cultura gabellina. I que no, només faltaria agrair de tot cor a tots vostès la vostra presència i acompanyament. Aquesta presentació, fora vosaltres, amics, companys i veïns, no hauria estat ni de molt el mateix. Rebeu, per tant, tots quan sou, una llepadeta tendra, a la galta. I la més sentida consideració d'aquest llop de pel blanc que pastura rebel·ler pels comellars i marines de Cal Ratllada i Capdepera. Amics, amigues, passau unes bones festes del Carme. Moltes de gràcies. Sabia que després me mataria la teva mirada.